això no en fem res. Aquest patrimoni no està posat en valor, no està convertit en recurs. Tampoc els 1.000 anys d'història que tenim documentada de recuperació de la vinya a l'Empordà i a tot Catalunya a través dels monestirs. Al segle V, quan cau l'imperi romà i s'abandona relativament la vinya, tenim 5 segles foscos fins que hi ha la Reconquesta, i a partir del 900 fins al 1900 tenim 1.000 anys de recuperació de la vinya. Tot això ho tenim documentat als diferents monestirs catalans. De tot això no se'n fa res. Alguns historiadors fan unes tesis doctorals magnífiques i a mi em diuen que gràcies per llegir-la, perquè consideren que dins soc l'únic tio de fora del context dels congressos d'historiadors que fan això. No sé si sabeu que hi ha un congrés d'arqueologia del vi, jo vaig anar al d'Almendralejo, i és apassionant. Tot aquest patrimoni no en fem res d'això. És com si vas a buscar feina i no expliques els teus 20 anys d'experiència. Una mica està passant amb els enoturistes. A vegades m'han demanat algun estudi sobre tipologies d'enoturistes i he dit que no, perquè jo tinc la teoria de que bàsicament funciona la llei del cunyau. Pensa com és el teu cunyat i això és un enoturista. El enoturista, turista. Per mi pot haver turista, enoturista i el turista professional. Si he de fer alguna classificació no em complico més que amb això. Dins de turista, què hi ha? Tot turista. No em complicaria gens més. L'enoturista és un tio que ja ha estat a la Toscana, que ja ha estat a Bordeus i que la seva principal motivació és el vi, però que no pensa estar tot el dia dedicat al vi. I després tots sabeu que hi ha molt turista professional, és a dir, sommeliers de restaurants, gent que té hotels, altres cellers que visiten altres cellers, sociòlegs raros, escriptors, bloggers, etc. I que és un mercat important. Més enllà d'aquesta triple tipologia no em complicaria molt. Amb estils de vida es fa la pitxa un lío la gent i amb perfils sociodemogràfics és l'hòstia. És a dir, això de classificar la gent per nivell socioeconòmic, nivell sociocultural, per edats i tal, això és una tonteria de nassos. Què té a veure una persona de 25 anys, que és un nini, ni estudia ni treballa, amb un nano de 25 anys que ja té 2 nens i que ja treballa des dels 19. Nosaltres tenim l'avantatge que tenim un oceà blau enorme, que és la ciutat de Barcelona. És la tercera ciutat més turística d'Europa, no fa de capital del vi i tothom que passa per Barcelona no s'entera que som un país de vins. I per tant tenim l'oportunitat de fer de Barcelona un emissor d'enoturistes cap a tots els cellers que hi ha al voltant de Barcelona. El concepte normal d'enoturisme és que qualsevol celler que estigui a 4 hores al voltant del radi on estic instal·lat forma part del meu patrimoni. Per tant, nosaltres tenim més de 500 cellers al voltant de Barcelona. Per un tio de Los Angeles, fer 2 hores i mitja des de Barcelona fins al Priorat no és res. I fer 1 hora i mitja per venir aquí no és absolutament res. La gent surt de l'hotel Ars, demana un taxi per anar al Bulli. Per la gent de fora, el Bulli està a Barcelona, perquè està a les immediacions, perquè a Los Angeles estàs 2 hores i mitja i no has sortit de la ciutat. Jo tinc la sensació que anem molt enrere, molt, estic sorprès. És a dir, a mi sempre m'havien explicat que els catalans eren molt emprenedors, i la veritat és que amb aquest tema estic sorprès, no entenc què passa. Veig moltíssima gent sola, currant moltíssim, amb molta imaginació, posant el cor, deixant-se la pell, fent sacrificis personals, però veig molts èxits individuals, i veig molts fracassos individuals. He vist gent aquí a l'Empordà confiar en això de l'enoturisme, contractar una nena l'1 de gener i el 31 de desembre em diu: Lluís, 1.000 persones, a 6 euros que cobrem la visita, 6.000 euros, la nena em costa 20.000 i la foten fora. Per aquí hi ha alguna experiència d'aquesta. Clar, ens ha passat una cosa amb això de l'enoturisme, i és que tothom es pensa que això és: hòstia, l'enoturisme funciona, foto enoturisme i ara em forraré. A veure, una vinya triga 6 anys en créixer. Comences a elaborar vi, trigues 2, 3, 4 anys a entendre com funciona aquell raïm i com faràs el teu vi. Després de 10 anys comences a situar-te una mica. Després, a veure si saps vendre aquest vi.